verdad es que fa un poco de caloreta, un poco de sol, però el aire que fa pues, també se soluciona un poquet la temperatura. Bé, amics, la següent actuació és de la banda Chovet de la Societat Escola de Música Santa Cecilia i Escola de Música i Dansa Dionisio Pedro Estarelles, que van oferir una xicoteta exhibició des del seu estant. O sigui, des d'allà els agraeix que s'hagin sentat així davant per a prestar atenció, però ells van anar rodant per la fira. I així és que, sí, si esteu a punt, a veure, esteu a punt? Societat Escola de Música Santa Cecilia, esteu... No vos veig. A veure, sí, amics o no? La veritat és que en qualsevol moment vas començar a sonar la música i vostès ja sabran que ha començat. I així és que anem a donar un fort aplaudiment a la Societat Escola de Música Santa Cecilia i Escola de Música i Dansa Dionisio Pedro Estarelles. Per favor, olleria a la Societat Escola de Música Santa Cecilia i Escola de Música i Dansa Dionisio Pedro Estarelles, que acaben de dedicar-nos. Bé, a continuació es va a donar començament a la cagada de la burra, que la tenim ahí la burreta ja preparada, animalet, pobret. Lo mal és, a veure si no té ganes, jo què sé, igual així de casa ja tot fet. Però bueno, ahí ho tenim, va començar en breus moments i en l'escenari anem a tindre una actuació molt especial. A veure. A veure estes xiquetes i xiquets. Vingueu així totes, vingueu. A veure, vingueu així. A veure, vosaltres què aneu a fer? Van a fer la cançó de Trolls. I la cançó de Trolls d'on és? De una pel·lícula. I quina és la pel·lícula? No passa res. Jo tampoc ho sé, però segur que va quedar de categoria. Les donem un fort aplaudiment, per favor. Més fort, per favor. Més fort, vull escoltar-ho. Bravo! Vale, al puesto de ballar, riques, xiques. El xiquet, la veritat és que per ahí baix m'ha vist antes i me diu, jo soy un chico, i vale, està de categoria, molt bé, de categoria. Així ballen xiquets i xiquetes, ballen tot el món. Un poc d'informació sobre ells. És l'actuació de Balls Moderns, Magic Dance i Associació de Ball Maria Ángeles. El grup de Balls Moderns Magic Dance, dirigit per Paula i Anaïs, són un grup en el qual ballen xiquetes i un xiquet també, d'entre 2 i 12 anys. Actualment realitzen els assajos en l'associació de Taekwondo Fernando, o sigui que alguna pata per ahí especial van a fer també segur. L'associació de Ball Maria Ángeles està enfocada a gent de ball social i ball de competició. Actualment hi ha 5 parelles competint a nivell nacional a les categories E fins a la B, que no sé què serà, però tot és el molt important.
obtenint bons resultats, diria jo. Primer actuarà Magic Dance i després el Ball de Saló Maria Ángeles en actuacions de samba, cha-cha, rumba, pas doble i bachata. Així és que, sense més dilació, que no sé què significa, però és una paraula que queda molt bé en els presentadors, que sona la música. Mira, la patita al aire. Vinga, un pas avant i a saludar ràpidament, que mos donen un aplaudiment. Vinga, vosaltres també, vinga, vale, ahí, Cristina, molt bé. Vale, ya la corriguem para allá, vinga. Ya de categoría de la canción de Strolls, no dirán que no, Pues si en esta han disfrutat, atenció perquè, com es sol dir, jo soc de Catarroja. En Catarroja diuen molt, amagueu les fotos que ve la tronada. Perquè ara venen
Ara venen altres xiquetes que van a ballar, que no venen elles. Ara venen unes que no sé qui són, no sé qui va a ballar, però algú vindrà a ballar. A veure, qui balla Barbie ara? No balla Barbie. Ara van a ballar les nebodes de Rambo. No, atenció, perquè elles ja són majoretes i van a fer de categoria, però jo crec que van a necessitar també que els donem un poquet de confiança en un fort aplaudiment. Vinga, Olleria, fort aplaudiment per a elles. Ahí el chico te tiene más mayor.
però ho han fet molt bé i s'han portat requete bé. Bé, i ara pues, també és un dels moments més esperats de la vesprada perquè anem a rebre a les xiquetes Barbies, que són les que van a ballar a continuació. Un fort aplaudiment per a elles, per favor, oyeria. A veure, de totes formes, mentre ens col·loquem, jo vaig demanar la presència d'Aliena i Noa, que vingueu així, per favor, vingueu així davant. Aliena i Noa, on està Noa? Noa! Aquella és la de... A veure, La de esta que estamos... què aneu a ballar? Noa, què aneu a ballar? La de què? Barbie. Val, vull dir, de moment crec que ha sigut contundent, clara, concisa. Aliena, tu creus que lliure este ball? Este ball és un ball molt bonico i molt, no sé, de benejar-se molt, no? D'alçar al públic, veritat? Sí. Pues ja està clar, no? Jo crec que ja està clar. Vinga, un fort aplaudiment per al ball de les Barbies. Ja es nota, Ese chiquitito. Mi voz de Life is your
actuacions, com van ser ja de més majorets, van ser pràcticament un non-stop. Vull dir, acabaran uns i eixiran i pujaran els demés, però que es noti que estem en l'olleria i que van rebent forts aplaudiments d'ànim, que van ser el seu sostent mentre està a l'escenari. Ah, sí, mira, ah, pues són els mateixos que s'han vist. Són els mateixos. Han actuat els dos i s'ha canviat. Shout out to my ex. Ella que està de verd.
vaig de saló, val? Començarem amb l'associació de ball Maria Ángeles. Dir que aquesta associació està enfocada a gent de ball social i ball de competició. Així és que anem a canviar un poc d'estil en el que vam veure a continuació. També informar-los a tots que la burreta ja l'han soldat, a veure si fa de vendre, i aquí veurem qui toca la rifa, no? Per altra banda, també recordem que podem visitar totes les casetes, en algunes d'elles es pot interactuar i en altres, com per exemple en la de Càritas, podem ajudar en bon fin social. Estem ahí en un bunyols de categoria que ja us ha provat, ens ha tastat i estem de cine. O també tenim per ahí els quarentons, a veure, quarentons! Ai, que és quarentons. Quarentons, esteu ahí o què? Sí, estan allà, estan allà. Molt bé, doncs estan ahí preparats també per a qui vulgui que tingui un poc de set, que tal, que tinc la bola seca. Doncs m'acosten quarentons i faig una per a trencar un poquet en la monotonia de l'estat i un poquet d'alegria. Això sí, recorde, continuem en balls de saló, canviem d'estil, però no canviem de ritme ni de marxa. Esta fira encara té molt que dir, mos queda molta d'espera per davant, així que continuem en l'octava fira de l'associació de Cerolleria. Ara va a tener... No m'ha tocat ni una idea. No. Va tocar i a la capita. I ella li va dir, no tinc recursos. Pa' que lo disfrutes y pa' que te enamores, porque tu marido no vale el rencor, es la medicina para los dolores del corazón. Hecho el padrino, pa' que lo disfrutes y pa' que te enamores, porque tu marido no vale el rencor, es la medicina para los dolores del corazón. Hecho el padrino, pa' que lo disfrutes y pa' que te enamores, porque tu marido no vale el rencor, es la medicina para los dolores del corazón. Hace falta que bailes mi ritmo caliente así que duele los pies. Me dice tanto que hasta con ropa no sé. Si la vida te dice vale, ¿cómo es posible?
impaciencia ante tu voz. Pobre corazón que no atrapa su cordura. Quisiera ser un pez para tocar mi nariz en tu pecera y hacer burbujas de amor por donde quiera. Oh, pasar la noche en vela, mojado en ti, un pez para poder decorarte tu cintura y hacer siluetas de amor bajo la luna. Oh, saciar esta locura. Mojado en ti, una noche para hundirnos hasta el fin, cara a cara, beso a beso y vivir por siempre mojado en ti. Quisiera ser un pez para tocar mi nariz en tu pecera y hacer burbujas de amor por donde quiera. Oh, pasar la noche entera mojado en ti. Un pez para bordarte cayenas tu cintura y hacer siluetas de amor bajo la luna. Oh, saciar esta locura. Mojado en ti, para tocar mi nariz en tu pecera y hacer burbujas de amor por donde quiera. Pasar la noche en vela, mojado en ti, un pez para bordarte cayenas tu cintura y hacer siluetas de amor bajo la luna. Vaciar esta locura, mojado en ti. Si selancar biasanya bisa baik-baik. Masih bisa. Kiss me once, I want you. Kiss me twice, I love you. All my senses scream, staring at ritmo della noche, mia vita dolce, like a fine perfume with the scent of love. So take off all your clothes. Shake your bones. Take off all my clothes. Let's shout. Hey, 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 mommy, Alba, kailangan mababa niya ng bago. Boleh, boleh sempat tak?
Ese aplaudiment que s'emporteu de l'Olleria. Molt bé, ara van a pujar a l'escenari els xicotets de la casa. És l'actuació de la rondalla Loreto Honoratina. I ens van a cantar i a tocar unes cançons d'ahir, d'avui i alguna de després ahir també, però en definitiva cançons d'una vida. L'associació Rondalla Loreto Honoratina enguany fa 58 anys. Des de l'associació es convida a tota la gent que vulgui fruir d'esta bonica tradició a apuntar-se per a compartir aquesta afició, ja que està en perill d'acabar-se. Els assajos són dissabtes per a vespre en el centre social, on s'ha pot acudir per poder formar part i participar. Ens van a deleitar en 9 cançons que són les següents: El Cisne, Labelitos, La Copla del Rondador, Vino Griego, Tuna de Peritos, Fielito Lindo, La Sirena, Solamente una Vez y La Alquería Blanca. Un fuerte aplaudimiento para ellos, por favor.
m'informen que la burra ja ha fet el que tenia que fer. Val? Així és que la coordenada que ha resultat guanyadora és la 533. Que si algú no està conforme perquè les del costat també hi ha alguna cosa i no existeix reintegro, que pot anar a pesar-ho, val? Però que és el 533, si no és que no val la pena anar. 533, enhorabona, vaig a reclamar el premi. La cagada va posar. I el 533. Es que sí que tiene un asiento que nos van a deixar, pero es que para que estar ahí no tiene que pues pasa. No, no pasa. Vale.